Aquestes són les escultures que estic treballant ara, aquests petits elements, que tenen a dintre petits elements també, que conformen un petit univers. Com pots veure, aquí hi ha petits elements que es van repetint, com els eixos amb les rodes blanques, els eixos amb les rodes de ferro, les rodes soles, que també tenen petites finestres per on es pot veure el contingut. Aquests elements estan pensats com una col·lecció que té tot un recorregut a l'espai i en els seus continguts. També hi tenim la grafia. A sobre de la superfície del ferro.